Ei, Víctor. Molt bé, i tu? Bé, molt bé. No sé si vaig bé. Vas perfecte, és superguapo. Sí, sí. Què hem de fer? Què hem de fer? On hem d'anar? Hem d'esperar. Hem d'esperar. Vale. Seiem, et sembla? Sí. Clar. Sí, vale. Ai, quina il·lusió, Sí, a mi també. M'ha fet il·lusió que em truquessis i tal, però no sé. Ai, per cert. He portat cava. Uau, acaba i tot. Et sembla bé, aquest? Va bé? Sí, no? No ho coneixia. No coneixia la marca. Però, Clara, perdona, estic molt desubicat. Què estem celebrant? Víctor, avui és un dia únic. Viurem un moment únic. Vale. Però què passa? Avui és dia 12, no? Dia 12, sí. Marca i 13! Sí, va, és perquè sempre l'avanço. No estan sincronitzats. Que em fots amb tres rellotges? Tu has manat l'hora! Clar. Hòstia, amb els segons i tot, quina gràcia. És que, fixa-t'hi bé, Víctor, avui és dia 12 del 12 de l'any 12 a les 12 i 12 i 12 segons. Viurem un moment únic, irrepetible. I el viurem junts. Vale, sí, no, clar. Ai, tot és pel mateix, no? Per la... Clar, sí. Quina il·lusió, no? Molta. Cert, els meus pares avui estan fora. No sé, després, si vols... Que ja arriba. 5, 4, 3, 2, 1. Uau, no? Valga'm Déu, quin moment. Portava anys esperant aquest moment.